El Grammy està a punt de complir els 20 anys, una trajectòria reconeguda pel món cultural i musical de Mallorca. Ara, el Banc Ètic Triodos l'ha elegit com a possible guanyador d'un premi en l'àmbit nacional d'entre milers de projectes culturals i socials que han finançat. Està nominat ja a un premi, no? Que no s'hagin seleccionat dins aquest mil projecte. Què significaria aquest premi? Pues posar el centre musical i la música local a nivell nacional, que no es coneguin. I a més hi ha una altra, una altra part, que és el premi econòmic. I aquest premi econòmic el Grammy el seguirà destinant a la promoció de la música i el grup local. Habitualment es coneix aquesta sala per acollir innumerables concerts. Però és molt més que això. Cuidat és que el Grammy sol ser conegut per els concerts, les festes, no? Que diguem és com la puntita de l'iceberg. Però realment el Grammy és molt més. Són escola de música local d'assaig. Hi ha 450 músics i 180 bandes que assagen aquí. Després hi ha 150 alumnes i mils de persones que venen a disfrutar de la música en directe. El termini per poder votar finalitza aquest dilluns 9 d'octubre a les 12 del migdia. El guanyador el donaran a conèixer d'aquí un mes.